Aquí a la sombrilla, ¿eh? Hombre, no. ¿Qué? ¿Dónde se ha gafado el rollo, puta? Mamá, que por todo el 36 hay que agafarla. ¿Dónde se ha gafado el rollo, eh? Porque yo de pequeño me... De pequeño me gustaba darle. Ya vas bien, tío, vas bien. No, no, está agafant nivell, eh? Sí, sí, sí. Jo, amb la frontera anàvem a circuits de motocross i vinga allà, a donar volta. A enduro no fèiem. Vinga allà, a donar volta. Què? Què? Però vaig, bueno, vaig mirant mucho aquesta pista. Para ir con los de Vilanova, eh? I aquesta pista ens porta a Pla de Manlleu. Bueno, sí. Aquesta? I alguns que les passen putes. Això? També. Això. Puges per aquí i ens porta a l'organització La Talaia, yeah. I de La Talaia... Jo aniria per lo segur. Per això t'ho dic, anem directament, perquè, hi ha vista. Són les 9 i mitja. I que el Ramon esmorzi i després tiri, perquè si no... Clar, és que si no per aquí m'ho vaig estar mirant i m'ho vaig gravar amb el mòbil i m'ho vaig mirar, yeah. Però clar, aquella pista d'allà, aquella pista és guapa, tio. Anem per un altre dia. Molt xulo, molt xulo. Ja veurà, ja veurà que ve ara. Vam estar descobrint coses, el que passa que jo no memoritzo, tio. Jo sí que no memoritzo, que no me'n recordo els camins. No, no, i jo vaig passar la setmana passada i ara ja no sentes toc. Jo t'he dit, vull vindre aquí per veure com es va, però des que hem arribat allà als monjos, me sembla, ja no... Bueno, ja no sé ni com hem arribat als monjos. La que ve ara, tio, espectacular. Els monjos arriben... Ràpida i una riera també estreta d'allí que comences a tirar. Ah, això és el que em mola a mi, però això, ara, ràpid... No, no, no per anar molt ràpid perquè és estreta i és molt revirada. És guapíssima, tio. I l'havíem descobrit també la setmana passada. Ara on està aigua viva? Ui, ara estem a Sant Jaume de Domenys, és això. Ah, vale. Bueno, això. Bueno, la zona. Per aquí. Exacte. Una cosa, quan arribem a la Carronya, aquell camí que posa 5 tonelades, tirem recte, no baixem hasta baix la carretera, vale? Vale, vale. I anem directament a aquella masia que hi ha... Sí. Vinga. Vale. Va, que se refeda la... Per esmorzar. Els callos. On anem a esmorzar? Aigua Viva o Pla de Manlleu? Aigua Viva, no? Ara està provant una altra vegada, eh? Perquè jo m'estic mullant amb altres, però jo sí. Ah, sí? T'hauria sigut tot sota. Ara està plovent, eh? Mullen les ulleres i no veu la mierda. Coño, no passa ni ara. Jo per això me les he sacat. Prefiero ver un poquito peor, pero...